Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Com ja vaig explicar al vídeo de l'anàlisi de la introducció del Trunks, les escenes introductòries són especialment importants perquè la primera impressió que ens fem d'alguna cosa tindrà sempre un pes especial en la manera com la veurem. Pel Freezer, el Toriyama ens va dissenyar una escena despietada, on fins i tot morien nens, namekians, això sí, per demostrar-nos que el nou enemic a batre no tenia escrúpols. Però alhora també ens mostrava el seu tarannà negociador, la seva naturalesa confiada. Deixa que un Namek centenars de cops més feble que ell li passi la mà per la cara quan destrueix tots els scooters. En una sola escena ens mostrava en major o menor mesura totes les facetes del personatge. L'escena del Trunks, en canvi, buscava generar un impacte brutal al lector presentant un segon superguerrer llegendari sortit del no-res que destrossa el Freezer en un moment. Amb matisos, però l'impacte de l'escena és brutal, s'ha de reconèixer. Però també sap ser un excel·lent aparador pel que fa al Trunks com a personatge, per com mira el Vegeta però no s'atreveix a interactuar-hi, per com elimina el Freezer i el seu pare sense miraments, etc. És a dir, en una escena introductòria no es tracta només que la introducció sigui impactant, sinó que també ens ha de dir moltes coses del personatge que s'introdueix. Però el Cèl·lula no és un personatge qualsevol, sinó una mena de barreja de molts altres personatges, i una cosa així no és fàcil de representar. La introducció del Cèl·lula, per tant, tampoc pot ser tan senzilla o simple com la de la resta de personatges. La introducció del Cèl·lula consta de dues fases. La inicial, que podríem dir que va des que Déu deixa caure l'existència de l'amenaça a què comença el combat amb el cor petit a Ginger Town, i la segona, que seria el combat contra el cor petit fusionat en si fins que el Cèl·lula fuig. La inicial també consta de diverses fases, que van en consonància amb el to de la saga en general. En comptes de presentar-nos el personatge directament, tenim un totpoderós terroritzat per quelcom que ha vist, i que no són els androides que feia poc havien apallissat els nostres herois. De sobte, l'acció es trasllada al Trunks, la Bulma i el Son Gohan quan fan la descoberta no només d'una màquina de viatjar en el temps idèntica a la del Trunks, sinó de la carcassa d'un ou dins la pròpia nau, i la d'una mena d'insecte gegant molt a prop seu. Sigui que sigui aquest monstre, no és del nostre temps. Ara bé, com és que té una màquina del temps? I com és que aquesta és idèntica a la del Trunks fins al punt de tenir la mateixa inscripció que la d'ell? I per què va viatjar un any abans que el Trunks arribés per primer cop? Per si la forma d'insecte gegant del Cèl·lula no fos prou esfereïdora de per si, de sobte la trama es torna descaradament obtusa. Si fins ara les parts més complexes de la narrativa s'havien presentat de manera subtil, en aquests compassos de la història el mestre Toriyama posa èmfasis en aquesta complexitat i passem a tenir una rètol de misteris la resposta dels quals el Toriyama ens acabarà brindant de manera més o menys directa, però no de manera immediata. Però al marge de quines siguin les respostes, les donaré totes al vídeo on expliqui la paradoxa temporal en profunditat, l'efecte immediat de tot això és crear una sensació d'incomoditat al lector. Tenim uns androides que superen els herois més forts que representen l'amenaça típica, la que ens sentim còmodes perquè és la que hem estat veient tota la sèrie i estem acostumats. Els Raditz, el Vegeta, el Freezer.
Per increïblement forts que fossin, tots seguien un mateix patró al que ja ens havíem acostumat. Ara, en canvi, passem d'unes amenaces conegudes i una història aparentment senzilla a una amenaça monstruosa envoltada de misteris que van més enllà de la pròpia amenaça en si. Però si aquesta incomoditat fins ara era subtil, el Toriyama s'encarregarà que deixi de ser-ho perquè, nois, arriba l'hora d'ensenyar-nos el Cèl·lula. El cor petit arriba a una ciutat desèrtica, on hi va investigar el que havia vist Déu des del santuari. El Cèl·lula surt d'entre els edificis, amb un home que té agafat i que suplica per la vida oferint diners a canvi. El cor petit li diu al Cèl·lula que el deixi anar, i aquest ho fa, per acte seguit clavar-li el fibló i absorbir-lo, tot brindant-nos una de les morts més esfereïdores de tot el manga. I si tot plegat no fos prou xocant, resulta que el seu ki es confon amb els del Goku, el Freezer i el seu pare, el cor petit i també el Vegeta. Les excentricitats no s'acaben aquí. Si fins ara tots els nous enemics entraven en escena demostrant un poder superior, el Cèl·lula, en canvi, es veu acorralat pel cor petit i ha de tocar a retirada, cosa que seria un pèl destrempant si no fos perquè tot el que havíem vist fins llavors ja ens apuntava cap a una amenaça que seria diferent a totes les demés. Com si fos una manera del Toriyama de dir-nos que aquesta saga també serà diferent a tot el que havíem vist fins llavors. Abans de posar punt i final al vídeo, m'agradaria fer una menció especial a la versió animada de l'escena on apareix el Cèl·lula, perquè trobo que van saber captar molt bé el moment. Aquesta escena, que estareu veient ara mateix de fons, juga molt bé amb els plànols per accentuar el misteri que envolta el monstre. La sensació d'aïllament del cor petit enmig d'una ciutat desèrtica s'accentua enormement respecte al manga. I la de l'home que suplica amb diners és de les poques morts brutals del manga que l'anime no censura, segurament conscients de la importància que la seva cruesa té sobre l'escena. En qualsevol cas, quan el mestre Toriyama decideix que toca posar-se seriós, de sobte ens trobem trames i desenvolupaments més propers a un seinen que no a un shonen, demostrant que domina a la perfecció totes les facetes com a escriptor, malgrat el reconeixement com a autor li acostumi a venir pels seus treballs més simples i desenfadats. Espero que hagueu gaudit del vídeo de valent i que ens veiem als propers. Salut!